L'òpera, d'alguna manera, té uns components que han estat relacionades a vegades amb el delivery, no? Amb entregar amb certs missatges. Els herois eren aquestes eines necessàries per poder explicar certs valors. L'òpera és aquest gènere que sorgeix en la Florència del 1600, aquest impuls de confluència de les arts en què s'hi junta l'arquitectura, la pintura, la poesia, la música, la dansa, efectes acrobàtics, etc. Tot s'ajunta per la creació d'un nou gènere que de fa 400 anys en diem òpera. No? En aquesta distinció en el que seria òpera bufa, que vol dir còmica, i òpera seriosa, és on en aquest context comencen a aparèixer sobretot els herois. Aquests herois una mica que provenen de la mitologia grega i romana, sempre amb aquestes atribucions morals en què defensen uns valors davant de la impossibilitat. Són uns herois que tenen unes condicions gairebé sobrenaturals, amb una moralitat absoluta respecte a la resta, sempre pateixen moltíssim, i en aquest camí de l'òpera, quan comença aquesta aventura dels nostres herois, ja siguin masculins o femenins, sí que trobem un moment gairebé seminal que diríem és el moment de descobrir quina és la missió. En l'evolució del gènere, en el segle XIX, persones com de carn i ossos, ja no divinitats, sinó persones normals i corrents, que s'han d'enfrontar amb una tragèdia, amb una situació molt, molt complexa que hauran de resoldre. És aquí on trobem la individualitat. Personatges com Madame Butterfly, com Norma, com després en la seva evolució en el segle XX trobarem un Wozzeck, no? Un Peter Grimes que té absolutament una societat opressora. És l'heroïcitat de vèncer allò que pensen els altres, no? I és aquí, en el segle XX, i especialment també en el XXI, on es trenca absolutament aquesta correlació entre poder i heroïcitat. S'apel·la a aquesta capacitat de transformar els entorns més immediats, no? Des de la perspectiva del propi individu. Qui té més autoritat moral davant d'una comunitat és una Greta Thunberg, un Donald Trump o fins i tot un migrant que ve de lluny, que abandona la seva família. Estem parlant d'això, finalment, que això entri dintre del món de l'òpera. Vol dir que l'òpera avui només té sentit si som capaços d'apel·lar a aquells temes que interessen a la societat d'avui, com les maneres d'estimar, l'esclavitud contemporània, la lluita contra la degradació del medi ambient. Això és el món de l'òpera. Avui, aquesta capacitat de transformar el més immediat.